Les convocatòries de protesta i concentracions s'han produït a tot el país des de primera hora del dematí. A la Laguna de Tenerife, desenes de dones han participat en una cacerolada que ha recorregut el centre de la ciutat. Queremos hacer visible la gran aportación que hacen las mujeres, que hacemos las mujeres al sostenimiento de la vida, y queremos que esta visibilidad redunde en corresponsabilidad de toda la sociedad. Els balcons de Sant Sebastià s'han vestit amb aquests davantals. És una demostració de les dones que avui diuen que no faran les feines de la casa pel poc reconeixement que tenen aquestes tasques. Un gest, el del davantal, com a símbol de la protesta feminista que s'ha produït també al Parlament de Navarra. El de la Comunitat Valenciana, molts escons de diputades estaven avui buits, entre ells el de la vicepresidenta Mònica Oltra. A Madrid, els sindicats han convocat aturades al metro i al servei de trens. Les mares treballadores demanen que els seus companys es facin corresponsables de la cura dels infants. La reducció de la jornada. Más del 90% de las compañeras que piden este permiso, perdón, somos mujeres. Entonces, lo que queremos es que el hombre también adquiera estos compromisos, porque los hijos y los mayores también son de los hombres. També han apuntat que una de cada cinc dones cobren manco que els homes per la mateixa feina i un 38% cobren una pensió més baixa. Una desigualtat entre sexes en les que les Illes són la tercera comunitat en tot l'estat. Mariano Rajoy ha reconegut avui que hi ha molta feina a fer. Lo que tenemos que hacer a partir de hoy es continuar trabajando en favor de la igualdad todos y cada uno de los días del año. Unes demandes que han fet centenars de persones a Madrid i també a Barcelona.